número de racions de fruites i verdures que no poden faltar en una dieta equilibrada. Raons per consumir-ne no te'n falten, per si de cas te'n recordem algunes. En primer lloc, la seva riquesa en aigua. Ens hidraten. Per exemple, 250 grams de meló d'Alger tenen l'equivalent d'aigua que un got. En segon lloc, perquè en ells vas a trobar vitamines que d'una altra manera serien molt difícils d'aconseguir, com ara la vitamina C. Una taronja mitjana té tota la vitamina C que necessites consumir en un dia. I si la busques en les verdures, podries anar al pebre roig o a la tomaca. És important també que consumisques fruites i verdures perquè tenen molt poquetes calories. De fet, 100 grams de cogombre tenen només 12 quilocalories, mentre que 100 grams de cireres tenen 58 quilocalories. I per últim, per a la prevenció del restrenyiment i tractament també perquè són molt riques en fibra. I dintre de les verdures destaquem la riquesa en fibra de la carxofa. 100 grams de carxofes tenen 12 grams de fibra, que és la meitat de la quantitat total de fibra que hauries de prendre en un dia. Ja ho veus, raons per a consumir fruites i verdures no te'n falten. Ajuda't!